suposo que la més gran de totes, Carlos, va ser la victòria de l'Espanyol a casa davant del Madrid. No hi creies tu, no hi creia ningú, excepte jo i el Badó, I me perdonaràs, però encara segueixo sense creure-hi. Però no va deixar de ser una gran sorpresa. Home, clar. Un partit en el qual, doncs, home, sí, és cert que van haver coses que passen al món del futbol i dintre d'un partit, doncs li donen més rebombori. No entrarem en detalls perquè ja per omplir una bíblia sencera. Li donen molta història, però aquí en podíem parlar largo i tendido. Bueno, sorpresa, no, Carlos? Majúscula. Això dona peu a que, després del resultat del Barça, doncs torni a haver Lliga. Jo no l'he donada mai per perduda. Molt bé. Montse, tu què dius? La rebelión de los pericos. Això, mira, gràcies a los pericos s'ha rebel·liat hasta el Madrid. Ha dit que som una colla de lladres i un munt de coses que ens han dit, que ja sabíem per lo que es ve. Però jo encantada de la vida. Con tal de que perdi el Madrid, jo soc feliç. Encara que guanyi els pericos. Vale, però clar, continuarà el dit aquest que jo no comparteixo, però que realment teniu, de que som el filial del Madrid. Jo no ho comparteixo, Dels anys 70, 80, potser ja no et discutiria tant 60, però la meva època a partir dels 90, això ha canviat al 100%, però al 100% nosaltres a Montjuïc, la porta número 8, que era la porta dolenta d'aquells que anaven amb les banderes espanyoles, aquella la vam tancar, al final, m'entens? Vull dir que ha canviat molt, tot i que la directiva no ha canviat gaire, però el perico de peu sí que ha canviat, Sí, no té res a veure. No, estic d'acord amb tu. Bueno, Ramon, i a Lliga, doncs? Sí, la setmana passada vaig dir que no, però ara sí que n'hi ha. Perquè ara depèn bastant del Barcelona, tot depèn de demà el resultat. De l'Atleti de Madrid, Madrid, Atleti de Madrid. Però hi ha Lliga, et queda quasi tota la segona volta. I sobre el que dius, sí que és veritat que jo me'n recordo que quan jugaven a Sarrià, jugava al Madrid i semblava allò el Petit Bernabéu, que ja ho deia. Però ara, des de que juguen a Cornellà, ostres, és una altra història. Sí que n'hi ha, però no és com abans, perquè quan enfocaven hi havia molt perico. Jo sempre havia explicat la mateixa història i la torno a explicar perquè ara fa molts anys que no l'havia explicat. I té un sentit tot plegat. Jo havia anat a Sarrià a veure l'Espanyol Madrid, l'Espanyol Sevilla, l'Espanyol Betis... Ja ho semblava. Sí, no, més o menys aquests. Però el tio que anava amb la gorra del Madrid anava amb la gorra del Betis i després la gorra del Sevilla. Sí. Per què? Era molt fàcil. L'Espanyol tenia un estadi de 35.000... un aforo de 35.000 i tenia 15.000 socis. O sigui, la diferència, si fixeu, de 25 a 15. Al camp del Barça tenia 90.000 espectadors i tenia 100.000 socis. O sigui, si tu volies anar a veure el Madrid, el Sevilla o el Betis, havies d'anar a Sarrià. Si no, al camp del Barça no el podies anar perquè o era molt car o no hi havia seient. M'explico el que vull dir, no? I nosaltres havíem vist famílies, t'ho dic en sèrio, de dir, hòstia, la setmana passada no anaven amb la gorra del Madrid, aquests, i anaven amb la gorra del Betis i després la gorra del Sevilla. Clar, són els mateixos que al final, doncs, clar, és cert que quan et foties allà dintre de Sarrià, doncs clar, les banderes i tot allò, doncs és normal. Havies un 25-15 que es nota, 10.000 persones diferents, i això és el que passava. Ara ja no. Ara, si Cornellà té 35.000 espectadors, doncs hi ha 30.000 socis, ja és diferent. Ja és una altra història. Pot haver infiltrats del Madrid allà dintre, perquè segur que hi ha. Però estic segur que també hi ha aficionats del Barça. Sí. Encara que em miris la cara aquesta. No miro amb ninguna cara, no. Quanta gent no heu escoltat vosaltres antigament que eren socis de l'Espanyol i del Barça? N'hi havia molts, abans, antigament. I tant, ja t'ho dic, jo a casa meva hi era. Per això et dic que ara no és que n'hi hagi molts, però n'hi ha. Jo conec alguns que tenen el carrer de l'Espanyol i del Barça, o sigui que això per descomptat. Molt bé, Badó, també va ser sorpresa, no?, que la victòria de l'Espanyol. No, per tu no. Bueno, hem dit que tu i jo ja érem els únics que hi confiàvem. Si m'haguéssiu dit per la quiniela, ja sabeu per qui hagués apostat jo. Passa que no em va tocar. No et va tocar. En qui li va tocar la quiniela a l'Espanyol Madrid? No ho sé.
Penso que... No me'n recordo. Tu? Penso que era jo. Sí? Sí, veus? Sí, perquè em va dir, i a mi em va dir l'anterior. Un mes l'hauríem endivinat, Ja. però què falem? Potser haguéssim fallat al Saragossa, per això. Fotut ja. Sí. No, perdó, amb això que deies abans del tema de si les aficions i tot això. O sigui, ja sabeu que jo, a veure, jo soc del Barça, però clar, quan jugo contra l'Espanyol vull que perdi l'Espanyol. Però la resta, vull dir, més m'estimo que guanyin, com el Girona, com el Nàstic si puja un dia a primera, en fi, tots els equips d'aquí, no? Però clar, quan juguin contra el Barça, no. En quant a això que diem de vegades de què dius, és que la gent del Barça volen que perdi l'Espanyol, d'acord, però és que també n'hi ha molts de l'Espanyol que volen que perdi el Barça. Sí, no, està clar, està clar. Això és una cosa que això està muntat així. no ho podem descartar, que és així. Un perico te dirà que vol que perdi el Barça, com un culer te dirà que vol que perdi l'Espanyol. És això el que vull dir, clar, que llavors dius, bueno, doncs... Però això ja és normal, perquè són aficions ja contradides de tota la vida. Que cadascú té el seu punt de vista i és respectable, però que penso, bueno, doncs, jo quan un juga, home, si juguen amb el Madrid, qui sigui, ja sabeu qui vol que guanyi, vull dir, l'Espanyol... Va haver un no sé qui era, que ho va dir molt bé, i va dir, jo celebro les derrotes del Barça, no, me n'alegro de les derrotes del Barça, però no celebro mai les victòries del Madrid. Ja, m'explico el que vull dir? Més o menys ho va explicar d'aquesta manera, no? És una altra opció. Sí, vale, però... Llavors, quan juga Barça-Madrid, aquí vols... Bueno, jo, si perd el Barça content, però si guanya el Madrid no ho celebraré. M'explico o no? Sí, però això queda una miqueta ambigu, eh? Sí, però és així, és així. Això és com tirar la pedra i escoltar la mà. Però és que, bueno... Només hi queda amb aquest partit. Sí, no hi ha cap mentida més aquí. No hi ha cap mentida. Bueno, Lluís, sorpresa o què? Sí, vas veure el partit o no? No el vas veure. Una grata sorpresa. Envia-li l'enllaç, home, Ramon. Ja me'ls envia, però no... Ja, però el de l'Espanyol Madrid no te'l va enviar, que jo ho vaig veure. No, però és que saps què passa? Que no s'obren. No sé per què no. No se t'obria. Últimament no se t'obre? Algunes vegades no. Però és que passa que hi ha tantes opcions que quan comences amb una i vas passant i es va tallant i vas passant i collons, ja hi passa a mitja part. Sí. I ja, com ja sé el resultat per la ràdio... I per què no te poses el plus a casa i acabes més aviat? Pregunto jo, S'ha de pagar. Sí, vas nerviós. És un tema econòmic. Vale. Perfecte. Bueno, doncs, gran victòria de l'Espanyol a casa davant del Madrid, sorpresa per tothom també, i després les queixes, que bé, és cert... Vau veure el vídeo, no?, que us vaig enviar, amb un vídeo en el qual es veu clarament que toca la cama de la part de dalt i al baixar estira la cama cap enrere. Per això la mitgeta fa el gest de poder sortir, però no surt perquè la cama va enrere. Clar, depèn de la imatge que posis, doncs és o no és. I el Madrid, montó en còlera, va fer... Però tants partits has vist d'aquesta temporada? Aquesta falta feta pel Madrid i ningú dit res, al contrari. Això és vermella. Us en recordeu d'un tal Casemiro? Us en recordeu d'un tal Casemiro? No vagis més lluny, el Carvajal, amb aquella falta... No, però el Casemiro era espectacular. I el Pepe. Més que el Ramos, eh? Però mira el Casemiro, ha marxat a jugar cap a Anglaterra i el segon partit ja l'han expulsat. I el Real Madrid no van expulsar tots els anys que hi va ser. Ja està. Quan et toca, i llavors sí és cert que, bueno, jo no sé com el que ha passat, però també aquests del comitè d'àrbits també tenen uns grans, perquè, de fet, van pitar l'Espanyol Madrid i els mateixos pitaven el Madrid a la següent d'això, que el van canviar, Sí. Després els van canviar, però que també... Bueno, perquè com que els hi tenen por, doncs llavors fan el que fan. Però jo pregunto pel comitè. No hi ha més àrbits? Però això és que no té nom. El del comitè no té nom. No hi ha més àrbits? Però el problema és que el comitè no es pot expressar. No es vulgui expressar. No es pot. Els àrbits potser sí que voldrien parlar, però no els hi deixen parlar. No, poder-se sí que es poden expressar. No poden. Sí que es poden expressar. Perquè el foten a la nevera i s'acaba el broque. Vale. Però llavors tampoc no són ètics. Poder-se sí que es poden expressar. Home, ningú juga al Pariso per una opinió. Bueno, vale, però te vull dir que si tu veus que has fet una falta, que t'has pisat i l'altre t'ha dit que no, que tenies que estar, tu tens que dir, no senyor, això és així. Si els entrenadors poden parlar i els venen amb el micròfon, sí, però els jugadors poden parlar i els directius poden parlar,
poders es poden... Per què no parlen els àrbits, que són els que directament veuen la jugada? Perquè potser hi ha un per què. Hi ha una norma que es prohibeix. Però com no el sabem, no bueno, podem dir... ja diuen que no es pot parlar, que no poden parlar, per exemple, del com han fet les faltes que han pitat i així al moment d'acabar el partit, perquè, clar, encara està com aquell que diu calent. Però quan tu te surt sigui Madrid, sigui Barça, qualsevol equip, i te diu que tu no has fet la feina ben feta i que és una vergonya que els hi has robat, jo crec que els àrbits han de sortir i han de dir perdona, aquesta falta s'ha de pitar i si jo la pito és perquè la pito. No l'he vista, no l'he vista. Montse, però fixa't tu quina diferència amb altres deports. Bueno, això és a part. No, és que tots els deports són deports. Que es poden dir en directe, el per què has pitat. Bueno, però perdona, és que ja hi ha locutors de segons quins partits que ho diuen tot i els hi deixen dir. Però Montse, jo penso que el que té el Lluís té raó. No, sí, dic que no. El que vull dir és que, a més, a part d'això de que podria ser una cosa de dir l'àrbit ha pitat penalti o pitat no sé què, o sigui, com se digués tothom, els que estan al camp, ja fixeu-se en una cosa, com alguns exemples, me'n vaig dir una cosa a l'altra, però va lligada. És el tema del VAR. O sigui, aquest dia senties, no sé en quin partit era, senties la veu del VAR que li dèiem l'àrbit. Fes tu, torna a mirar, no sé quin partit era. Al costat, no sé què, cap a la dreta, a l'esquerra, vale. Fins aquí, correcte. Però després diu, mira y verás como le pega una patada a no sé què. Sí. O sigui, això, penso jo, que el VAR no li han de dir, perquè el que decideix és el de VAR. Si tu li dius ja que mira com le pega una patada, anem malament. Sí, segur que el veu. Segur que ho veu. Que sigui l'equip que sigui. No, ara no parlem d'equips. La decisió ha de ser el del camp, que és el que té la potestat de decidir una jugada. Però, esclar, i el que he vist. Si ja et diuen de dalt, de dir, escolta, mira que li fot una patada, penses, coi, potser sí, doncs pitaré penalti, falta, jo que sé, que sí. Ja vas a mirar la VAR encara que no l'hagis vista. Tot això és que està... Ja fa temps que està el tema així i no sé si s'arreglarà mai això, no ho sé, perquè hi ha tantes pressions i tantes coses... En tanta ràdio i tanta televisió i el VAR, a l'àrbit no costaria res dir he mirat el VAR i no és falta per això, o és fora de joc per allò, no que et quedes com dir com fora de joc? Ell pot dir és fora de joc d'una jugada anterior perquè fulano estava a tal puesto. Ja està, una explicació mínima. No és patada, no és agressió, no és el que sigui. I això ho diu en directe. Amb això del VAR volen implantar el mateix que fan ara amb el bàsquet. Amb el bàsquet, quan d'allò veus l'imatge, els espectadors, però els àrbits parlant entre ells ho saben i tothom ho està sentint. I llavors quasi ho endevinen. Doncs aquí el que tenen de fer és això. Però clar, en un estadi és més difícil. Que això ho fan als Estats Units amb el futbol americà, penso, que estan des de dalt i el rugby i tot això. Tenen d'implantar. I llavors deixar d'històries, tonteries, que un home, ni que després digui jo no hi he firmat, que és el que domina una mica tot l'assumpte. Això que t'he dit jo abans, si dius aquest sistema, que dius està bé, però esclar, si et surt el del VAR i els hi diu, amb els àrbits, els línies, jo què sé, mireu que veureu com li donen una patada. Anem malament. Això és influir. Anem malament. Sí, però quan ells estan parlant, només que estan ell i el del VAR. Ningú més està al costat. I la televisió està desenfocada mirant el camp. Sí, però si tu veus aquell paio que li ha fotut la patada i l'altre li està dient no, és que tothom ho està sentint, que sí, però... Tothom, i llavors ja canvia molt, perquè llavors tu com a espectador però què collons està dient aquest home? És el que dic jo, ara mateix, jo sento un dia que van repetir, com a no sé en quin partit era, que el del VAR li deia, te pongo la jugada de no sé què, de la lado, el izquierdo, derecho, tot això, fins aquí correcte. I llavors dius, i aquí veràs, perquè ho vaig sentir, no sé en quin partit, diu, aquí veràs com le pega una patada. Home, ja anem malament. Sí, i saps qui era aquest? No ho sé. Que t'ho dic jo, l'Hernández Hernández, que és el capitarà a Sevilla. Me cago, ja estem apanyats d'on. El Madrid va demanar els àudios del VAR, a la porta, no els hi han donat. No li han donat, per aquí se comença també, Aquí es comença, perquè no es vagi a pensar que és nostre senyor. Llavors també li diuen, ja està bé, Que si li donen amb ell ja n'hi hauria... Home, és que tothom es demanarà i tothom serà el que és. I d'una cosa que és així, la farem així i encara s'acabarà més malament. Insisteixo, si el del VAR no diu que és falta, penalti, expulsió, això, i és una decisió de l'àrbit del camp,
poca cosa hi ha que dir. I això, el que deies tu d'aquest dia, era el dia, l'any passat, que era Madrid-Almeria, que era l'Hernández Hernández, que estava al bar... Que va guanyar el Madrid, que estaven guanyant... Colze, que estava guanyant l'Almeria. I va ser per l'Almeria. Però l'any passat, però aquesta temporada, No, de l'any passat. Sí, bueno, la temporada passada. No, aquesta temporada no. No, jo ho he sentit aquesta temporada. Aquesta temporada també s'ha dit. Ho he sentit. Sí. Vale. No sé quin partit, però també s'ha dit. Però l'any passat amb l'Almeria va passar això, que semblava us que en ell recordeu? anava amb l'àrbit, que aquell àrbit era nou, i van dir, bueno, posem aquest àrbit nou, i diu, l'Almeria, però segur que l'Almeria guanyava 1-3, i clar, llavors se va transformar tot, i aquest àrbit, el que estava al bar, que no sé què li ha passat, perquè aquest no era 6, l'Hernández, no sé què li ha passat últimament, i ara és el que pita diumenge amb el Barça. Vosaltres us en recordeu quan als estadis no hi havia televisió? No podien anar dins de l'estadi, no hi havia res. Quan van posar les televisions, clar, et fotien la repetició de la jugada immediatament. Llavors tu allà veies si era falta o no era falta. I va veure que era pitjor que la gent ho veiés que no que s'ho pensés. I ja no es veuen. Però se farà, Bueno, però ja no es veuen per si acaso. O fa 2 anys ja ho fan. Ara fa també 4 o 5 anys que van començar també, jo me'n recordo, allà a Cornellà, a donar les imatges del partit en directe i ho van treure. Ho van treure perquè llavors hi havia una mala de discrepàncies increïbles. En directe, I ara tornen a fer-ho altra vegada, però tornen a fer-ho la jugada, no el partit. No, fan el partit, Jo crec que és la jugada, Tot el partit. Fan el partit, sí? A les grans, d'això gran. Però no a Cornellà, en tots, Tot arreu. Bueno, donen trossos, tot el partit sencer. Ho van donar i ho van treure, A Montjuïc donen tot el partit sencer. Si veus el marcador, donen tot el partit sencer. Em pensava que més eren trossos. Tu estàs amb el telèfon, no parles d'això i m'hi he fixat més d'una No, jo a vegades sí, que ho he vist, però m'he pensat que només era durant la jugada. No hi ha trossos, jo em pensava que eren trossos de partit. És amb això del bar. Se'n va l'àrbit sol i allà no apareix res, quan hi ha el bar. Que s'està parlant que ho volen donar. Bueno, però per la tele sí que ho donen, no? O no? Sí, però els comentaristes ho diuen, això ha sigut... Llavors, igual ho senten, perquè com ahir van anul·lar el gol del Torres i l'àrbit va donar fora de joc. I el locutor deia, no, diu, mira la jugada, no estan fora de joc i això. L'àrbit el va anul·lar. Per què? Perquè també però no el locutor, el del bar li devia dir, no? Sí, però els locutors de cada diuen, no, això ha sigut això, ja veuràs tu com passarà això. Clar, com ells ho diuen, els altres diuen, home, a veure si ara aquí... Eren de la primera ayer, no? No, però parlaven en català, jo vull veure en català. Sí, en català. La televisió espanyola. La desconnexió es feia en català. Només que escoltar els d'aquells en castellà és pitjor que escoltar el canal. Ja ho sé, però jo com que no ho sabia que ho fessin en català vaig pensar, agafaré RAC1 amb l'iPad i escoltaré. Però bueno, amb això que dieu està bé, però us imagineu quan, no sé si va ser amb el penalti del Barça, quin va ser aquell que primer, o sigui, la primera imatge del VAR no es veia que era falta. Deies, cony, clar, vull dir que si ens donen aquesta imatge, no d'aquest penalti, de la jugada que sigui, i veus que no és falta, diràs, hòstia, han pitat penalti, no. Però quan van donar l'imatge de l'altre costat, es va veure que li feia la cama allí. Clar, és que depèn de la visió. Sí, o el mateix, si ara me'n recordo, amb el Gavi Massé que li fot la cama aquí. A la cuixa. No, el penal del Gavi. El penal d'aquell del Gavi. Ah, sí. Fa dos partits. Si te l'enfoquen de la banda d'aquí, no ho veus clar. M'entens? Vull dir, clar, llavors dius, hòstia, tinc un concepte... Tot depèn de l'angle de visió. Home, hi ha 23 càmeres. Amb 23 càmeres t'ho agafen tot. El bo és aquest, que si a la imatge d'això que diem... Que sigui rotatiu, per almenys, si la fas has fet així, que faci que puguis veure. Clar, és tan difícil tot això, però imagineu-se... Bueno, però el Bar sí que ho ha de veure. No, que ara al camp ens donen una imatge... Amb tantes càmeres i vegis la imatge que no és penalti i diràs, hòstia, doncs no és penalti, la veritat. Però després te donen l'altra banda i dius, jolín, és claríssim. Una altra cosa és que t'interessi, que la gent sàpiga que hi ha aquesta altra toma perquè es veu diferent el tema. Sí, però... Que aquesta és una altra història. Ja, però és que les han de donar totes, Perquè, clar, ojalà, és que és curiós que quan hi ha una jugada et donen la repetició d'aquella jugada de 2 o 3 puestos, però durant el partit te la tornen a repetir d'altres 8 o 10 puestos que tu dius, hòstia,
Pues això ja no em sembla no és tant. el que era. És aèria, és lateral, Però no us passa que vas amb tota la idea del món de dir l'he vist 3 cops i és penal i després et donen una toma que no és penal i dius, no m'ho crec. Sí. No us passa això? Sí. Aquesta no que està tinc- retocada. Aquesta No sé si està retocada o no, però no. potser és la bona. Amb la Però que intel·ligència artificial poden retocar-ho, si tot volen. el que vulguis. Però que em vinc a referir que quan ja se t'ha fotut el cap de que allò és així, és igual, que donguin el que vulguin, si és igual. Però... I jo li deia, amb aquest que discutia, amb un nebot meu que és molt culer, i em deia, que és vermella. Dic, tio, hòstia, no estàs veient el vídeo? Mira tal, que no, que és vermell, i que no hi havia manera, i jo li deia, però, escolta'm, agafem la mitgeta, tu que ets jugador, perquè jugo amb el Roda, dic, tu que ets jugador, si et foten la planxa al peu, la mitgeta queda marcada, I no s'aixeca. no. I el jugador no s'aixeca així com així. No, O te la trenquen. perquè clar, si te la foten pel davant, pot ser que les espinilleres t'ho frenin, però darrere no hi ha espinillera. No. Clar, Ni a lateral. clar, quan Ahir toca... al València van haver un parell d'entrades que... La del Pedri, quan estava l'àrbit? Sí, Quan estava? davant Un mateix. metro, un Davant metro i mig? Davant mateix. Clar, no la pita. Per què no la pita? I no treu targeta. No, i això sí que se li ha de preguntar a l'àrbit, per què? No, és que m'ha semblat que en aquell moment no l'ha tocat. Però si estàs Hòstia, de però mig si estàs més, al Si està ara davant. mateix, el soroll ja li té que alarmar. Perquè una topada així no és... Bueno, mira, un ara petó que a la dius, galta. ara que dius el soroll, la setmana passada anàvem a Banyeres, jugava al primer puesto el Banyeres i el Bellvei, de quarta catalana, I va haver una jugada en la qual, clar, jo sempre dic que un àrbit sol és molt difícil pitar, Molt. I més en aquestes categories. Sí, l'àrbit està d'esquena i sent pam! Es gira i veu que el jugador del Bellvei, que s'està cordant la bota i a l'altre ve a increpar-lo, li fot a l'espinillera d'aquí, clar, li fa amb la mà, pam! I se sent cloc! I vermella. Hòstia, però si no li... No, doncs vermella, no el va tocar, però és el que dius, només el soroll Ja n'hi va aquí haver li ha prou. fotut alguna cosa, clar. Vale? I l'altre està a terra. I l'altre està a perquè, terra. clar, És que l'altre s'estava cordant la bota i ve aquell a increpar-lo, que és un gat vell ja, i aquell, clar, se'l mira amunt i li fa així a l'espinillera, i com les espinilleres són d'aquelles de plàstic, doncs se sent pam, i l'àrbitre gira, vermella i al carrer. O sigui que, perquè vegis que n'hi ha de coses que no... i tant, és difícil, però clar... Bueno, l'Espanyol guanya amb el Madrid, però el Barça al final... al final a patir. A patir. Patir. 1-0 i vamos que te mata, no? Xuten 233 vegades. Jo no vaig patir amb excessivitat. Home, sabies que anava a guanyar, però... Tens un corazón de duro, No, d'aluminio, però quantes vegades va xutar l'Alavés a porteria? És igual. Quantes vegades va xutar Però l'Alavés a podia haver porteria? sigut un 0-0. Quantes vegades va xutar l'Alavés a No, porteria? tampoc no era un 0-0. De la manera que jugaven no era un 0-0. Vaja, potser... Però vist no de era manera- un 1-0, tampoc. Tenia d'haver sigut un 3, un 4 o un 5-0. Bueno, però Però també és hem igual. de mirar una Però- cosa. Però quantes, Els però altres quantes també vegades va juguen. xutar l'Alavés a porteria? Que m'és igual, però... Però potser compta'm en quantes. Compta'm en quantes. En el minut 33, crec una. Sí. En el minut 45, una altra. Sí, En el minut i el- 50, 5 vegades. I al 94 també una altra. És que fas una pregunta, tio. Quantes me vegades va xutar? ets tu que me fas respostes estúpides, Lluís. Vull dir, és que sembla mentida que siguis tan negatiu, t'ho dic en sèrio. A veure... Collons, ja he rebut, tu. No, és que és veritat, Vull dir, tu sabies positivament que el Barça anava a guanyar el partit, primera, perquè va rematar porteria més vegades que l'Alavés. Segona, a l'Alavés es va dedicar únicament a tindre's tancar tot el cony de partit, fotut allà dintre perquè no li arribés cap gol. Tercera, no va rematar ni una pilota a porteria. Vull dir, és que és... Com el Però Getafe, quantes vols dir? vegades has vist Com un el Getafe, partit no? que Com no el et xuten a Getafe. porta Sí, i amb però una ja jugada està. sola Pues te com la el Getafe, claven? podia haver Però sigut un 2-2, un Getafe 0-0. juga d'una altra manera, No. però vull dir que és... A veure, que el Ramon té Però- estadístiques, a veure. Ho tinc aquí. Té estadístiques, el Ramon. 11 per 3. 11 per 3 vegades. Xuts a porteria. 4 pilotes bloquejades per 2. Però llavors, 3 tiros fora al Barça i un l'Alavés. I a Barraca, Un. a Barraca 4 al Barça i 0 l'Alavés. Ja està.
4. Això D'aquests Ja, 4... I això no fa patir, tu? Ja, No, això no fa patir. però són, escolta, que són Pues el dia de la Palma- quatre el dia de xuts les a porta. Palmes, nen. Sí, en però aquests xuts de porta eren Quasi podia, gol. Quasi sí, gol. podien ser gols perquè aquell porter la va parar amb Sí, no, no, amb clar. el Hi ha d'allò, una- Sempre hi ha i en algú. canvi l'altre, Sempre hi ha el algú. porter però del és que a més a Barça més no va fer d'aquestes- res. A més a més d'aquestes És que, 4 a veure, casos, sí. n'hi ha Ara, una es que diu- la despeja mateix del Barça volent el xut a porta. També, Bueno, sí. però es diu que no es pateix amb aquell partit, però clar, Però bueno, vas 1-0 sí, pot haver i en una qualsevol jugada, moment... sí, o un penal. Però Un jo penal. suposo que Però no depèn... ho veies. Vale, no ho veies, però podia passar. Però no ho Bueno, veies. però al- això és com tot. Però a si l'1-0 tu estàs veient el partit de futbol, veus més o menys les possibilitats que tenen o no tenen. Llavors, pateixes o no pateixes. Sí que estan 0-0 i dius, encara ho fotran, però quan després veus el que juguen, Ja, dius, bueno, però aquesta gent... a vegades et boques a l'àrea és i amb que- un contracop amb aquella condena... Bueno, però això és com Perdoni, tot, un contra tot del Barça també pot arribar allà baix i pot marcar un gol. Quantes vegades vam parlar l'any passat que li va passar a l'Espanyol això que estàs dient tu? Que t'arriba un al minut 1 Sí, i te la automàticament clava. te marca. Sí, però I ja, t'arriba llavors... al minut 94 i automàticament Ja. te marca. Sí, vale, però això és falta de concentració. Però és falta de concentració, però únicament perquè era l'equip contrari que t'arribava i te marcava. Però és que tu no ho veies, això, amb l'Alavés la setmana passada. Però tu vas 1-0, imagina que al minut 92 Però- hi ha un rebot, una relliscada, Però això és amb tots una els pilota partits. dolenta... I Però això sempre m'entens? passa. Però són xuts a porta que anaven la pilota fora de fora de banda. Ja, però aquí el que es tracta és que era impossible el Barça, patir. en aquest moment, ahir va, al minut 35 ja anaven 0-4, buscant una cosa com aquesta. Dèiem, No, el dia això de no, perquè l'Alavés. primer que ja juguen diferent. Perquè ahir València, per molt que fos, tampoc va jugar diferent. No és normal que la primera pilota que toca el Barça no troba ningú que li posi a la cama, automàticament va cap allà i marca un gol. Que ahir És que no hi havia explicaven... ningú que li digués res. Vau sentir el RAC1 ahir o no? Sí, Sí? Va sentir el RAC1? Va sentir quan... la tele i el RAC1. Val, va sentir quan va dir que l'entrenador del València, crec que era la mitja part, l'entrenador del València quan van arribar de Montjuïc va al dir que camp, va estar tota es va la quedar nit- tota la nit tota la nit revisant el partit estudiant perquè com no tornés podia. a passar i van palmar amb l'entrenament del dematí. Pues vale? es va cobrir de glòria. O la tele Clar, no com funcionava. no havia O el dormit, Montjuïc. La tele no com no havia funcionava. dormit O la el Montjuïc. tàctica... No, però això és culpa del flic aquest, perquè va canviar molts jugadors ahir i clar, no, Li va fotre un no és segon equip. Ja, però no és normal. Tu no Clar. pots fer aquestes coses. Home, no. Home, tu has de fotre la gent Per que... això hi ha Ell entrenador, se per això hi ha pensava el Lewandowski i surt el Torres, que no Clar, marca gol, clar. i allí t'hi fot 3. Marca 3 i a més no es pot celebrar perquè era del València. Però per això hi ha entrenador i entrenadors. Ja. En certa part, amb una cosa te dono la raó. Li donaré la raó a Lluís. Amb una cosa... No cal. No. Ja estàs penjat, Sí, això. sí, no, de rebre ja rebut. Ja rebut, no, Lluís. no, Ja no ho estiris no, més, tu. no ho nego i tampoc ho deixo. Ara he buscat estadístiques. No, però... No. No? Però és molt simple. Buscant O aquí. sigui, tornant al partit de l'Alavés, sí, vas veure la mitja part d'una i la mitja part d'una altra. Això no vulgui dir que ni patir ni coses així. Però vas veure de quina manera van ser quan va entrar l'Eric Garcia i el Frenkie de Jong, quan van marxar l'Araujo i va marxar el Marc Casador. És que Vas ja ho veure de diuen, la manera que va jugar un però i la és que manera diuen jugava que l'altre. l'Araujo com defensa és molt bo, però després no li demanis d'això. En canvi, l'Eric Garcia agafa la pilota i la dona endavant i sap allà on te la dona. Per En això canvi, t'ho dic. Llavors, allò va fer com un canvi. Per I és això veritat. t'ho dic, que al moment de dir, hòstia, és que he patit. No, és que patir ninguna, perquè és que veies la manera que estaven jugant a la segona part i deies, bueno, va, això ja ho tirem endavant, perquè tard o d'hora la pilota entra. Bueno, a veure, jo ho veia el partit, però sempre estaves amb allò de a veure si hi ha una jugada 1-0 surt el és porter, l'enganxa, penalti, gol. Mira, ahir l'Eric li fot un passe al porter que sort que va anar fora de la porteria. Sí. Que si arriba a estar... Va cap a porteria, li fot un gol al... També el gol del Barça al l'altre Ter dia, Stegen. no era que xutava... No, Ell ja va sortirà- xutar, sí, ell va va xutar. rebotar amb un defensa de l'Alavés i la va enganxar el Lewandowski. Que si Si no, te'n aquella cuida- pilota se'n anava fora, Sí, que si descuida el Lewandowski la tira fora. Vinga, Perquè Badó, va anar a parar podia ser. Sí, a la això, part de perquè la va de agafar xarxa, just. No, però vull dir... Jo, a veure, jo dic que no vaig patir. Jo ara parlo per mi. Sí. El dia de l'Alavés
jo vaig patir. Vaig patir igual que el dia de les Palmes i el dia del Leganés i tots aquests dies que s'han perdut punts. Perquè jo amb 1-0 sempre estàs patint amb 1-0. No està tancat. Home, ahir en 4-0 ja no patia massa, però perquè vam marcar el 100 vaig pensar, em penso que això ho guanyarà. Sí, Però jo no, li vaig dir que els de ja no marcaran, no? és que és veritat, vull dir, llavors diem, tu mires les ocasions de gol, dius, i pregunto jo, de què em serveix tindre 25 ocasions de gol i no marcar? Això és com la possessió de pilota. No, He tenido un 99% de la possessió de pilota. Però la possessió, Carlos, és encara entre el camp. Xuts a porta són allò que Però la dius... possessió de pilota és la parida més gran que No, amb això estic d'acord, ja ho saps, però que jo el que vull dir és que el xut a porta, que és una possibilitat un tant per cent molt elevat de que entri o que facis gol, resulta que han tingut un munt d'ocasions i no l'han putut dintre. Per tant, jo amb un resultat així com el dia de l'Alavés i els dies del Leganés i de les Palmes, jo, el dia de les Palmes també guanyàvem 1-0, em sembla, no? Sí. El dia de les Palmes vam començar marcant, crec jo. No. El dia de les Palmes vam quedar 0-1, 1-1 i 1-2. 1-2 al final, però vam començar perdent. Sí, que va marcar el primer partit, el primer gol, sí. Sí, vull dir, i dius, hòstia, doncs jo la veritat, jo amb això pateixo, perquè penses moltes ocasions, però no... La prova la tens l'altre dia amb l'equip femení. 42 xuts a barraca, 2 pals, això, i ve el Levante i li fot un gol. Això és el que dèiem d'aquest partit, que no et xuten a porta, però una jugada te la però ja està, van estar elles reculades i vinga, el vent de val. Però una jugada que la van agafar, a la defensa la van agafar, un gol. I llavors atacaven el Barça 0-2, i el Levante, que només que havia guanyat 2 partits. Penúltim, era penúltim. El Levante havia estat un dels millors equips femení de la història i a més va de blaugrana. Però el que diu el Carles, 42 xuts a porta i s'ha perd. Sí, no està clar. I ells 3 xuts, 2 gols. Però això és com el partit del Benfica, que vam acabar guanyant per 4-5, però és que és impossible no confiar-hi en aquest equip. Jo no dic que no confiï. No. Ho dic amb el sentit de dir, hòstia, patirem, però segur que aquest partit l'aixequem. Sí, però no... Si això ho mires la temporada passada i és que... Mira, Carles, ho veus impossible. Jo sempre ho he dit, Iñaki Peña pot ser el que vulgui d'això, però no és potser pel Barça. Jo quan jugava, jo sí que patia, perquè ni xiquet. Ara, aquest poder agafarà una mica l'ona, que no està acostumat amb aquest joc del Barça. Sí, però ja per tots els partits portaria 0. Sí, 8 partits, 8 victòries. 8 partits, 8 victòries. Bueno, doncs veus, doncs li confio més en aquest, no pateixo tant. Bueno, Lluís, et queden tu. Què tal? El resultat de l'Alavés, curtet, però no? Bueno, vaig patir molt, perquè a més jo escolto la ràdio també, i llavors jo veig que les coses no tiren i si ells estan nerviosos, jo també. Home, jo quan no sé el resultat del Barça i poso la RAC1, només la manera de com narra el partit al Pou, ja sé com va... Per això. El partit, He escoltat tants partits que jo més o menys... És que el RAC1 i el Catalunya Ràdio són infumables, no el següent, El Catalunya Ràdio ja no ho sento, però els de RAC1... Es passen tot el cony de dia posant anuncis de... És el Torquemada. El Torquemada sembla que sigui l'entrenador. Hòstia, que mira que abans m'agradava, però ara... Jo em passa igual. Jo no puc. Jo em passa igual. Abans sempre posava Catalunya Ràdio, perquè començava amb el Puyal i tal, després va plegar i tal. Però és que ara poso Catalunya Ràdio, el RAC1, perquè com a mínim... Jo em poso frenètic. No, com a mínim... No, però és que tu fixa't, en Catalunya Ràdio et comença a dir que si l'extrem dret que avançat pel no sé què, per les tècniques, que dic, hòstia, jo com jugava a futbol fa molts anys... A mi me recorden a Matías Prats. Si tot això que van estar el padrí, la padrina que era, si era del València o era del Espanyol, però ja a mi me recorden a Matías Prats. Suposo que sí. Jo amb aquest aspecte entenc a Lluís i t'entenc a tu, però vull dir, és que estan radiant un partit i te foten 3 hores de falques, d'anuncis, que si no sé què... Però mira... Que sí que ho entenc. Comencen una hora abans, Carlos. Una hora abans, Ràdio el partit, però tu tinguessis poder escoltar les 2 emissores, veuries... Si, per exemple, si RAC1 té un tant per cent, un 10, jo ara m'ho invento, Catalunya Ràdio té un 40.
I és això el que a mi em va fer canviar, perquè vaig dir, és que ja està bé, que a part de tot això tècnic que dius... I alarmistes. Et dona a entendre de que... Jo sempre penso, ostres, i aquesta persona que en sap tant de futbol i que et diu tot això... Què fot radiant. Sí, per què no va d'entrenador? Lluís, tu que ets un veterà, també, tu te'n recordes abans quan radiaven? Semblava que estiguessis veient el partit. Bueno, és que tenia una altra forma de radiar. Bueno, però eren locutors. I veies els d'allò. I a vegades sí que és veritat que la pilota passava uns metres i començaven, ai, no em puc més, i tu, ostres, d'això. I radiaven, i ni anuncis ni t'explicaven la vida. Era radiar. Anuncis, no sé, jo me'n recordaré tota la vida. A més, era el Saragossa, que guanyava 4-0, va guanyar 4-0 amb l'Espanyol, i cada vegada que marcaven un gol donaven la falca del cacaulat. Però espera. I va haver un que deia, collons, aquell cacaulat com juga, Escolta, però tu de quan parles? Doncs jo parlo de Sí. Estava a França, jo. I senties partit. I semblava que estigués visquent. A vegades escoltaves el Puyal i dius, hòstia, val la pena, però ara no hi ha el Puyal molt bé. Sí. Jo que m'he tirat 27 anys fent partits de futbol, perquè hem estat narrant durant pràcticament mitja vida, quan estàs sol, o tens una persona sol al costat, ho fas diferent. Però, clar, aquests de RAC1 comencen a dir la gent que són i ja han passat 3 minuts de partit i encara no han acabat. M'entens o no? O quan diuen que la puntuació, per exemple, no? Comencen a dir pam, jo he comptat fins a 15 persones. Sí. Quan te diuen quin jugador vols triar... Vols dir que són plantilla? Jo crec que són tot eventuals. Però a mi em fa gràcia. Jo crec que són eventuals. Però clar, tens 15 tios allà. Que a vegades diuen... Això qui ho paga? Bueno, és que tu el partit ja l'estàs veient i estàs escoltant. Però quina publicitat? Hi ha gent que potser no l'està veient. I no sé què més. Tu el que tens de fer és radiar el partit. Qualsevol que no té la tele o que no i no explicar la vida si aquell s'ha jubilat o aquell... Entre això... M'entens? Perquè si jo no veig el partit, jo vull sentir el que diu. No, ja guanyen 3-0, ja no interessa. No, però que torno a repetir, quan són molta colla, doncs llavors, clar, expliquen mil coses, no? I heu escoltat això que et dic de les paraules tècniques? Sí, camp ofensiu, defensiu, de no sé què... Jo dic, hòstia, noi, ara no sé si estic... Això ho fa molt el Pellicer. Sempre el Pellicer aquest fot un programa ell sol, només d'opinions. El Ramon Pellicer, com va dir aquella senyora del Foraster, diu, no sé què li passa amb aquell xiquet que no l'entén quan parla. Sí, vull dir, és tan tàctic i tècnic que dius... Sí, hi ha coses que no tens... Montse, abans de que marxis, perquè ja marxes? Sí, vaig al metge. La Montse ha de marxar, necessitaria un resultat tan ràpid. Real Societat Espanyol, què dius tu? Acota't, una miqueta al micro. Què dius tu? 1-2. Diu un 3. Un dia guanyarà l'Espanyol. 1-2, no, com un dia, ja va guanyar la setmana passada. I el Barça contra qui juga? Contra el Sevilla. Sevilla-Barça, què? Barça. I el derbi? Qui és el derbi? Real Madrid-Atlètic de Madrid. Sin contestació. Sin respuesta. Ala, que vagi 0-0. Que vagi bé el Polo. 0-0. No m'interessa la... M'estic sentint... Algú sento. M'estic sentint de... Ara sí? Ara. Te habías dejado por ahí algo abierto, Vale, perfecte. Doncs, dit això, ara mateix... No, aquest rellotge no va bé, Sí, 46 minuts que passen del punt mateix de les 12. Anem a analitzar una miqueta això. El proper cap de setmana, on hi ha derbi entre el Madrid i l'Atlètic de Madrid. Què prefereixes, Lluís? Per una banda una cosa i per una altra... A mi m'agradaria l'empat. Per a mi també m'agradaria que perdés el Madrid. Perquè aquest caliu que els està remenjant a l'estómac, que durés més. Home, aquesta temporada hem estat amb el Barça molt superior, després ha vingut l'Atlètic de Madrid que ens ha superat a tots, i ara ha arribat al Madrid, i ara torna el Barça altra vegada, i bueno, està bé, xulo. L'Atlètic de Madrid a mi em sembla que és el tapat de la Lliga, perquè entre el Barça i el Madrid s'estan fotent llenya, i hi ha un que va fent, i a lo millor es distància dels altres, i té un joc
sòlid. Marrano, escarós, però sòlid. De moment no s'ha distanciat de... Jo dic que se li farà llarga la Lliga. Sí. Aquí, Atlètic de Madrid. Sí. I el Barça i el Madrid. Fixeu-vos que... Però no és el mateix. Fixeu-vos que... Un va 5, l'altre 4, o sigui que... Sí, però fixa't que potser feia anys que no passava que l'Atlètic de Madrid està a la Copa del Rei, a la Champions i a la Lliga. Sí, està. Potser feia anys que no hi era, O sigui, Barça i Madrid ja sabem el que hi ha, però l'Atlètic de Madrid estan a tots tres, que ara hem de parlar d'aquesta Copa del Rei, que al final, doncs ahir el Barça golejava el València 0-5, el dimecres que ve. Dimecres que l'haurien d'haver fet avui, però són tan dropos que ni això... Avui fan la Champions de la femenina, no? Haurien de fer-ho perquè poguéssim parlar Barça-Madrid el d'això. Bueno, ara en parlarem. Vinga, va, aquest derbi, Badó, Real Madrid-Atlètic de Madrid, què creus tu? Bueno, no saps el que penso jo. Sí, no penses que perdi el Madrid, però quin, Atlètic o Real? Home, el Real. El Real, jo no? Jo sempre. Això sí, és una cosa que... És monàrquic. El metge no, el metge és un de tants defectes que tinc i bueno, què hi farem? Però bueno, jo vull que perdi el Madrid sempre, però bueno, que és a favor de l'Atlètic? Doncs molt bé, i si guanya la Lliga l'Atlètic, doncs em sabrà greu, però no em sabrà tant. No tant. Com si fos el Madrid, no? Sí. Ramon. Jo firmaria un empat, però amb el Madrid que perdi. És igual. El Madrid que perdi. Ja, però no podem fer-ho tot, o un o l'altre, o l'empat... bueno, que ja estàs marcant. No estic marcant encara, no. Això és el ple del 15. Està llegint. Jo que perdi el Madrid. És el ple del 15. I tu, Carlos? No, a veure, jo estic amb la línia, vull dir, prefereixo més una derrota del Madrid que no pas un empat. Més que res, perquè si guanya el Barça aquest diumenge li retallaríem punts al que és el Madrid. Ja em sembla que serien un punt o una cosa d'aquestes, no? Sí. No, a 2, no està a 5. Està a 4. Us dic una cosa. I l'Atlètic de Madrid? A 3. Us dic una cosa, el camp del Sevilla és d'aquells camps que amb el Barça se li posa de cul, Res. No? Res. Si juga el Barça com juga, res. No? I més el Sevilla tal com està. Vale. Ara, si es posa els 11 a darrere, a la millor sí que amb un contraatac... Jo torno a repetir que hi ha camps que... Sí. Que s'atreveixen. No, sí, és veritat. Però últimament, sí que abans anàvem a camp del Sevilla i sempre perdien, no sé per què. Però últimament... Com el camp del València, sempre ens ha costat. Es va bastant bé, Sempre ens ha costat el camp del València. Jo sé que el camp del Sevilla abans, i la prova la tens, vam anar jugant a final de Copa d'Europa i un camp maleït. Van perdre. Amb l'Esteaua de Bucarest. I d'això. Era un camp que no... Però des de que el Messi va començar d'allò, han guanyat bastant punts allà. Jo crec que des que va marxar el Piojo López que no ha guanyat més el València. Hòstia, vaja, aquell xic que es fotia. Us en recordeu d'aquell del Piojo López? I el tio consagrat. Piojo López. Me'n recordo aquell 5-4 que va guanyar el València, i el tio va marcar 4 gols, que guanyava el Barça 1-4, crec, Sí, no recordo malament. Sí. Bueno, doncs... Era la nostra bèstia negra, aquell tio. Sevilla-Barça, Badó... Torno a repetir que el camp a mi em dóna la sensació que... I està el García Pimienta, que coneix bastant el Barça, perquè la majoria d'aquests crios que hi ha anat jugant els va portar ell, O sigui que... Amb un matís. Coneix bastant el Barça, però no coneix tant el Barça perquè hi ha el Hansi Flick. Si hagués hagut encara el Xavi o algun altre així... perfil Barça, el coneixeria més de lo normal. Però sap els jugadors que juguen i aquests jugadors saben la part negativa d'ells. Però no sap l'esquema. Bueno, Badó, doncs, què et sembla amb tu? Això que dieu també sap com juguen el Barça i els jugadors sap com entrenen ell. O sigui que per allà també per quedar aparellat. Però bueno, a veure, jo, ho ha dit el Carlos, però ho volia dir jo també, amb el València també era un camp molt malament pel Barça, i ahir n'hi van fotre 5. Sí que són diferències, o sigui, ha canviat tot i per la veritat, el València, si juga com ahir, ho té molt fotut. No, però va fotre molts dels jugadors de banqueta. Sí, perquè va dir, esclar, és lògic, no?, pensar en el partit del diumenge que ve. No, perquè sabia que era avui inviable, perquè avui en dia el Barça té 21 jugadors que pot jugar de titular, tio. Sí, és que... Això, aquí és on te vinc a anar a parar. Ja ho he dit abans. Que té 21 jugadors per jugar l'11. Si no vols 21,
jo ho deia abans, no sé, allà al bar potser he dit, que tu fixa't, l'equip titular d'ahir que va jugar, tu agafes les reserves que hi havia i almenys allí, no et dic titulars indiscutibles, però n'hi havia 6 o 7, com a mínim, que eren titulars o han sigut titulars. N'hi ha d'altres que no tant. Vull dir, i penses, ostres, doncs això no pot anar malament, per dir alguna cosa. Encara que sempre hi pot haver algun fall. És que ara, vulguis o no, hi ha fondo d'armari. Si no juga l'Olmo, juga el Gavi, si no juga el Lewandowski, juga el Lluç de Palangre, que li dic jo, és el Ferran Torres, vull dir que li diuen tots tiburón i jo encara és Lluç de Palangre. Si vols la temporada des del 2013... Sí? 2013 que... Sevilla-Barça, si vols te vaig anant dient i ja veuràs tu les victòries que ha fet el Barça a camp del Sevilla. Moltes. Mira, 2013, 2-3, 14, 1-4, el 15, 2-2, i no sé si és que després van jugar Copa, el que sigui, i aquí va guanyar el Sevilla, 2-1. Sevilla-Barcelona, 1-2. Sevilla-Barcelona, 2-2. Sevilla-Barcelona, 2-4. Sevilla-Barcelona, 0-0. Sevilla-Barcelona, 0-2. Sevilla-Barcelona, 0-3. Sevilla-Barcelona, 1-2 l'any passat, i aquest any, pues a veure. Fixa't tu, ara, si anem a mirar... Igual no. Va, anem ràpidament, que hem de fer després comentari del sorteig de Copa. Celta-Betis, Ramon, va. Celta-Betis. Comencem amb tu, Celta-Betis. Celta-Betis, un empat. Un empat. Bilbao-Girona, Badó. 1-2. 1-2. Las Palmas-Villarreal, Lluís. Amb el cor o per guanyar pasta? Si vols guanyar pasta... Les Palmes, 1-1. Les Palmes. Alavés-Getafe el poso jo, ¿vale? Hòstia, menys mal. Sí. L'Alavés-Getafe el poso jo perquè... Espera, que pararé això perquè... Alavés-Getafe... Mira, li posem un X. Va. València-Leganés. No sé qui era pitjor, una cosa o l'altra. 1-1. Ara no escriu el bolígraf. Porta el boli aquest bo que té el Lluís. Que li poses al València? València-Leganés 1? No, sí. Vinga. Real Societat Espanyol, Ramon. Un empat. Un empat. Sevilla-Barça. T'ho dic o no cal? Vinga. Val. Mallorca-Osasuna. Ja li has posat. Ja l'he posat, ja. Al Mallorca. Mallorca-Osasuna, 1. Granada-Mirandés, hosti tu, Déu-n'hi-do, Li tornem a posar una X, van bé. Sporting-Eibar. 2. 1-2. Málaga-Levante, no entra el Saragossa, 1-2. Málaga-Levante, Va perdre el Levante l'altre dia. Burgos-Racing de Santander, Ui, això és un 2 clavat, 2 clavat. Cádiz-Cartagena. Cádiz, 1-1. Deportivo Almeria, jo també li posaré un altre X aquí, i et toquen tu, Real Madrid, Atlètic de Madrid, Carlos. Real Madrid, Atlètic de Madrid. És el tanto que t'està mirant a Florentino, No, ja ho sé, ja ho tanto, sé. Pues diria jo que un 3-2. 3-2, o sigui, más Sí. 2, Sí. Más 2, perfecto. Ara hem de posar tres variants. Tres variants, li posarem a l'1 a la Real Societat Espanyol, que crec que punxarà aquí, aquests pericos. Què és, el Cornellà? No. Celta-Betis, i espero equivocar-me, i a l'1 del Bilbao. Vinga, va, perfecte. Va sentir ahir que el fill del Messi està jugant amb l'Inter Miami. Sí, va fer 11 gols, no? Van quedar 12-1 i va fer 11 gols. Sí. El nano. Però en quina categoria? Preinfantils. Preinfantils, sí. Bueno, va, que ens queden 4 minutets per al punt mateix de la 1 i hem de... Bueno, doncs... Que la setmana que ve a les 11. Què us sembla? El sorteig de Copa del Rei... Bé, ja t'ho dic ara, si vols. Qui preferiries? Això quedarà així, Atlètic de Madrid-Barça i Real Societat Madrid. No, ja t'ho dic ara. Vale. Això és la teva previsió. Dos Madrids a la final no hi seran. Bueno, ara... Però és que al Barça li tocava al Madrid. Ara ven el Tebas. Bueno, però tu qui preferiries dels tres?
Jo la Real Societat. Real Societat. Però no per rival dèbil, sinó perquè tots dos juguen a futbol i val la pena veure-ho. Ramon, Jo, el Madrid. tu el Madrid preferiries, Sí, perquè jo, a veure, el Madrid també té un dia de dir, bueno, aquí estic jo. I llavors té de demostrar qui és el millor. És a doble partit, que sapigueu. per això. Badó, Jo, el més fluix també, sobre el paper, la Real Societat i primer allà dalt i després aquí baix. vale. I el Lluís? Jo el Madrid-Barça, però segon partit a casa. Sí, preferiries el Real El Madrid. Real Madrid, però partit allà. O sigui, després- que una hipotètica final passés al Barça contra el Real Societat o Atlètic de Madrid, clar. T'ho compro, però al revés. L'eliminatòria de tornada la preferiria al camp del Madrid. Bueno, si guanya, I més no, igual. més que res perquè històricament se'ns ha donat més al millor al camp del Bernabéu que no pas al camp del Barça. Vale, pues més igual. Surtin com surtin, va bé. Preferiblement. Mira, I si els podem eliminar, que Però millor si- que els eliminem a casa seva. Però això pot ser ja guerra no, civil, no. eh? I Pot ara, ser guerra civil, i ara quan hi hagi el sorteig femení, ja m'agradaria una altra vegada... Al Madrid. Aquí sí. Però aquest és de Champions, no? Sí. Sí. De Champions hi ha dos equips espanyols, clar. Sí, però... Sí, clar. El Barça i el Madrid. El Barça o li pot tocar el Wolfsburg a la mà, Sí. el Madrid O a l'Arsenal? o Bayern de Múnich. Això. El Madrid li pot tocar... El Wolfsburg és més fort que el Bayern de Múnich, no? Sí. Sí. I al Madrid li pot tocar el Barça, l'Arsenal o el Lyon, Sí. que són els cabetes de grup. I el PSG ja no hi és? No, penso que està El eliminat. van eliminar, Sí. no? Molt bé. L'Olímpic sí, no? Sí, l'Olímpic de Lió. Però al Barça no li pot tocar, li pot tocar a la semifinal, però ara no. Així es creieu que bueno, doncs l'eliminatòria serà aquesta... Tu creus, no, Carlos, que serà aquest Atlètic de Madrid-Barça? Sí, jo crec que sí. I tu què creus que serà? I el Madrid? Madrid. Creus que li tocarà al Madrid? A la final? No. A la semi? A la semi. Jo no el que prefereixes, Barça, el que creguis. Barça, Real Societat. Barça-Real Societat. Jo, Real Madrid-Barça. Es té d'aprofitar que tenen aquell el d'Esterley que està lesionat. Molt bé, doncs anem acomiadant ja el el programa Rüdiger. perquè estem al darrer... I el Carvajal. Bueno, però aquest No, però és que no en té, al ell no té darrer, més. al darrer minut. Gràcies a tots, que vagi bé, fins la Vinga. propera. Vale, fins Adéu. la setmana que ve a les 11. La setmana que ve a les 11, recordeu, a les 11. No tanqueu la ràdio.